Falta una hora encara per 5:15. Ara sóc al tram 65, o sigui que 62 cap a baix. 1,5 quilòmetres. Amb 3 i 4 files. Es calcula que oficialment som 2 milions de persones! No, és que això ja l'he dit també ja. Vostè d'on mai cau, eh? Superem els 2 milions. Hi ha 500 samarretes. De Mallorca, m'ha gràcia. Però expressament ha vingut. Qui porta una puta samarreta? Hem vingut tots tres expressament de Mallorca. Gràcies. Queden més o menys 20 minuts. El tram 63 ja està ple. Algunes ràdios diuen que hi ha llocs amb 2 o 3 fileres. S'ha parlat de 2 milions de participants. No ho sé, podria ser, perquè aquí a Terres de l'Ebre això està ple de gom a gom, o sigui que és a saber. Deu minuts. Cinc minuts, agarreu-vos ja, esteu agarrant. Ho estic dient. Aneu agarrant. Perdoni, d'on sou? Vall d'Aran. Molt bé, gràcies, Sí. De Gandia, veniu. Vale, moltes gràcies, Vinga. Independència! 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 Soc d'Intereconomia. la seva ferma voluntat d'esdevenir un estat lliure i sobirà. Centenars de milers de persones hem sortit al carrer. Hem demostrat al món, de manera absolutament democràtica, pacífica i inclusiva, que som capaços d'assolir qualsevol repte que ens proposem. Reiterem el nostre compromís de continuar treballant sense defallir fins a aconseguir que Catalunya sigui un nou estat d'Europa.